començar, moltíssimes gràcies a l'Agència de Salut Mental per haver organitzat aquest espai de trobada, que si bé em sembla que estem una mica en família, no? Perquè de tots els que estem per aquí tenim alguna relació amb alguna de les entitats que som a la taula, però dona gust, no? Fa goig veure una sala així plena de la família que estem fent activisme en salut mental o de les entitats que organitzen. Sí, moltes gràcies. No, això no. Molt bé. Jo venc d'Activament Catalunya Associació, que nosaltres ens definim com un col·lectiu actiu de persones amb experiència de salut mental, com una entitat de salut mental en primera persona. Nosaltres vam néixer el 10 d'octubre del 2010, que, tradicionalment, de manera simbòlica, vam triar el Dia Mundial de la Salut Mental, i la Constitució actualment és com un final d'un procés que va començar per allà per 15N, no? I moltes de les coses que havíem recollit pel camí les hem intentat incorporar. Van començar 6 persones trobant-nos en un bar i al dia d'avui l'últim recompte eren 441 persones. Estem en 11 ciutats que no estan funcionant les diferents activitats d'activament, estem en 11 ciutats del territori català i tenim 14 programes amb diferents activitats directes. De les coses aquestes que hem recollit, nosaltres diem que tenim un model, que no és que haguem inventat res, però hem anat prenent com a referència manera d'organitzar-nos, de funcionar i de créixer. Som un model d'organització autogestionada, que això vol dir que els equips, els territoris i l'entitat està gestionada en primera persona, és a dir, per les pròpies persones que passem o han passat per un problema de salut mental. Activament hi ha també una proporció alta de persones que no han passat per un servei o que no han estat diagnosticades, però que col·laboren amb Activament. L'únic que nosaltres intentem mantenir aquesta filosofia d'autogestió i autorepresentació, i en aquest cas ens podríem mirar com és el feminisme, que els homes podem ser aliats del feminisme, però seria molt estrany que un moviment feminista estigués encapçalat per homes blancs, heterosexuals, etc. Per això l'idea és promoure aquesta autogestió, no només a nivell de que hi hagi una llum en primera persona, sinó de que transversalment promovent aquest funcionament, aquesta manera de funcionar. També busquem, treballem per tenir un model de funcionament assembleari, que no significa només fer assemblees, sinó que significa tenir un sistema de presa de decisions col·lectives i de corresponsabilització de la gestió. Sí que fem a Barcelona una assemblea cada setmana i en diferents territoris fan una cada 2 setmanes o un cop al mes, però la idea és que hi hagi promoure, que hi hagi diferents espais en els quals es treballa perquè totes les persones que vulguin participar d'un projecte tinguin veu i vot. N'hi ha diferents activitats que tenen aquesta estructura, però la idea és que sigui transversal a totes les activitats i projectes. El model de creixement que tenim és rizomàtic, sona raríssima la paraula, però això és bàsicament el sistema com neixen i creixen les patates. És un sistema que tenen les plantes amb molts arrels, que en lloc de necessitar un únic centre del que neix tot, de manera radial o concèntrica, és que de cada nou territori o de cada nou grup poden néixer altres. Un exemple concret, potser el més paradigmàtic de tot això, és la delegació Berguedà, que va néixer de Barcelona, però que de la delegació Berguedà es va fer després un grup d'ajuda mútua a Manresa, de Manresa es va fer la delegació Catalunya Central, de la qual han nascut altres 3 territoris, probablement havia neix a Venezuela, etc. És una manera de promoure el creixement i que no necessita d'això, d'una seu central o centre per poder funcionar. Sí que tenim i promovem el suport territorial que té a veure amb que els espais que comencen a funcionar puguin aprendre aquest model de funcionament assembleari, que puguin aprendre a autogestionar-se, etc. I bàsicament també treballem amb 3 grans línies estratègiques. La primera, que és el suport mutu,
Això és una manera d'entendre, perquè evidentment, participar d'un grup d'ajuda mútua no només ens fem costat els uns als altres, sinó també que les persones les empoderen, és una manera d'entendre. Tenim un gran eix que és de suport mutu, en el qual estan els diferents projectes que tenen a veure amb això, poder fer-nos costat els uns als altres, com explicava Nicosia, que és la importància de les cures comuns i l'acompanyament, etc. He recollit així per presentar alguns projectes molt per sobre, per exemple el programa de grups d'ajuda mútua, que no és només que fem grups d'ajuda mútua, sinó que a més de fer grups, que en aquest moment tenim 14 grups funcionant a Catalunya, fem trobades periòdiques de persones moderadores de grups, de manera que tot això que ha funcionat, les dificultats que ens trobam, les solucions que podem plantejar, les anem reflexionant col·lectivament entre totes les persones que en diferents territoris han pres aquesta responsabilitat. A partir d'aquestes trobades de reflexió de persones moderadores, sistematitzem i produïm material didàctic. A partir d'aquest material didàctic que s'està acumulant al llarg dels anys, ja portem 7 anys gairebé fent grups, organitzem tallers de capacitació i així podem anar també formant a persones perquè comencin a fer grups i obrir nous grups. Al principi és un acompanyament als grups que comencen i després la idea és que continuen funcionant de manera autogestionada. I això ens ha permès començar a fer un grup de persones que ens reuníem en un bar, a tenir ara 14 grups arreu de Catalunya. Dins d'aquest suport mutu, altres dos grans projectes tenen a veure amb això, que per poder participar d'un grup d'ajuda mútua has d'estar prou bé per assistir 2 hores a la setmana a un espai. I a vegades, doncs la vida no va així, pots tenir dificultats, pots tenir un ingrés, pots tenir un mal moment, etc. I l'idea és poder fer-nos costat els uns als altres. L'equip d'acompanyament, ara mateix estem intentant repensar perquè hem crescut molt, l'idea és també fer-ho a nivell territorial, que sembla que ho podríem fer, però bàsicament és això, que qualsevol persona que en un moment estigui travessant un moment de dificultat trobi altres persones al seu voltant per no quedar-se aïllada, que és una de les grans dificultats que a vegades tenim les persones que passen un problema de salut mental, que no tothom té sempre al seu abast el recolzament familiar o les molt bé. Ja està? Vale, molt bé. Doncs una última reflexió molt curteta. Queden 2 minuts? Vale, molt ràpid. Empoderament ens referim a això, que promovem que les persones no vinguin només usuaris de serveis, sinó que siguin activistes. I un exemple concret és que no només participen d'un grup, sinó que també, si vulgui, aprengui a moderar per poder obrir nous grups. Que no només demoni demany acompanyament, recolzament en difícil, sinó que s'apunti a la xarxa per fer costat als altres. I tenim tot un programa de capacitació per permetre això, que les persones tinguin les eines necessàries per poder fer-ho. Canvis socials són diferents, que igual són molt pretensiós, però és un treball que intentem fer, en diferents tipus de projectes, d'arribar a col·lectius, a fer sensibilització, a fer capacitació, a fer formació, a intentar també que les persones ens vegin d'una altra manera i que també trencar aquests prejudicis, aquestes idees errònies, estereotipades de com som les persones que passem o hem passat per una situació de patiment psicològic o diversitat mental. I una última reflexió curteta per acabar és això. Quan nosaltres vam començar, jo recordo, i abans de començar, que sempre havia escoltat que era com molt difícil promoure l'activisme de salut mental, que hi havia una mena de tara en les persones que havien passat un problema de salut mental que dificultava que ens associessin o que tinguessin compromís i vinculació de llarg recorregut, que era com molt difícil fer-ho. Això era, 8 anys enrere, era l'idea que tenia aquí, que era com molt complicat aconseguir que el moviment associatiu de salut mental en primera persona tingués força i creixement i de més. I 10 anys més tard ens trobem en una situació completament diferent. Aquesta sala plena, totes les entitats que estem aquí, hi ha diferents moviments associatius que estem evidenciant això, que aquesta idea era un prejudici més com tants altres dels que hem sigut objectes i hem rebut un diagnòstic de salut mental. Gràcies.